La plataforma en defensa de l'ensenyament públic ha anunciat avui dijous quina serà la següent acció que durà endavant per denunciar la política educativa del govern valencià. Si no s'estableix un diàleg entre la Generalitat i els educadors, el dia 17 de desembre convocaran vaga, un fet que la plataforma no agrada, però que segons ells estan obligats a fer. És una pena que tinguem que arribar aquí. Esperem en aquesta setmana que tinga el gest polític i democràtic de parlar i de convocar a la plataforma per a veure quin document es va treballar i com es va treballar, perquè fins ara no ho ha sigut i no voldríem arribar a la vaga del dia 17. Ens agradaria que abans ens citaren, encara que sabem que el màxim responsable polític és ell i qui està portant a la vaga del dia 17 és ni més ni menys que el senyor president de la Generalitat. Després de l'èxit de convocatòria de la manifestació del passat dissabte 29, la plataforma espera que el suport de la comunitat educativa, dels alumnes, pares i mares, continuï amb esta vaga. No obstant, si la Generalitat abans d'esta data es senta a negociar, la vaga serà anul·lada. Nosaltres desitgem que durant aquesta setmana recapacite, perquè el dia 29 va ser tota la societat valenciana que va eixir al carrer per a dir-li que sentaran nosaltres a negociar i a parlar. Em sembla que un gest democràtic és precisament que es puga escoltar la nostra veu.